Doncs benvinguts a la que és ja la darrera entrevista presidencial de l'AMD de Vall d'Oreix. Avui és el torn de Josep Puig, que és candidat de Junts per Vall d'Oreix, Sant Cugat. Que té un doble nom, entenc, per aquesta lògica de com bueno, funciona l'Eleccions. Bé, és que anem junts, fem-ho junts, que és el nostre, diguem, lema de la campanya, i per tant, doncs, bueno, com bé saps, Vall d'Oreix és un AMD dins del municipi de Sant Cugat, i per tant, doncs, aquí també tenim eleccions i també escollim el president, i per tant, doncs, com hem fet les altres vegades, que anàvem doncs, també conjuntament amb un partit, que era PDeCAT, o Antiga Convergència, doncs aquesta vegada doncs, anem amb Junts, que és una llista diferent, amb gent doncs, independents, no tant de partit, però anem junts. Vam bé com és, perquè les eleccions passades era Convergència i Unió Actuem, sí. I ara és Junts per Vall d'Oreix. I com sí. S'incorpora Actuem? No, bueno, el que hem fet és que la gent que estàvem de Vall d'Oreix, d'Actuem i Convergència, doncs, o PDeCAT, després doncs, bueno, s'ha fet la llista de Junts per Vall d'Oreix i Junts per Sant Cugat, anem junts, vaja. Recordo que quan vas anar a Bellaterra, a la conferència que et van convidar, vas dir, aspirem a ser municipi, vol dir que treballeu per a ser municipi en Vall d'Oreix? Bueno, a veure, és complex. No, perquè la llei, doncs, primer té que canviar la llei, que ja ho estàvem treballant des de l'inclusió, soc el president de l'agrupació de medis de Catalunya, i estàvem treballant-ho, però clar, amb tota la moguda que hi ha hagut a nivell de la política a Catalunya, doncs això ha quedat molt aturat i, bueno, ja es porten molts anys treballant, es porten més de 10 anys treballant amb tot això, i quan sempre que estiguis a punt d'arribar al final i de resoldre, doncs apareix qualsevol circumstància que fa que allò s'aturi i es quedi un caixó, hi ha un canvi de govern, hi ha un canvi de conseller o... Parlem una mica de la prèvia a les eleccions. Tu aquest mandat has tingut una baixa mèdica important, i has estat un temps apartat de la política i ara tornes. Veus en la capacitat d'assumir de nou el president? Sí, a veure, vaig tenir un problema, com és conegut, de físic, d'una malaltia en concret, i per tant, doncs, vaig estar un any de baixa, però, bueno, però des de fa ja quasi bé 5 mesos ja m'he reincorporat, estic treballant, tinc ganes, tinc il·lusió, i el fet d'haver tingut també la malaltia et fa veure la vida d'una altra manera, no? I d'un relativitzar molts problemes, però en canvi, doncs, els que són importants, agafar-los, entomar-los amb ganes i donar-los prioritat, i els que són tan importants, doncs, bueno, es vagin resolent d'una manera més relaxada, no? Però el que sí que tinc és il·lusió per treballar per Vall d'Oreix, i doncs moltes ganes d'acabar la feina que ens havíem compromès, que molta part ja s'ha fet, però queda una part per fer, i per tant, doncs, per això estem. En aquest temps de baixa, el vocal Quim Castelló va decidir deixar la vocalia i posteriorment es va oferir, és a dir, jo estic al servei de Josep Puig, que és qui va confiar en mi en el seu moment, has pogut parlar amb ell? Sí, no, amb Castelló, amb Joaquim n'hem parlat, bueno, ell va prendre una decisió, doncs, d'una sèrie de circumstàncies, em sap greu no haver estat, doncs, per poder-ho potser haver evitat, aquesta, diguem, bueno, marxa del Quim, no? Però bueno, sé que el Quim és una persona doncs, que ens aprecia, penso que el tenim al nostre costat i que doncs, ens dona suport, i bueno, amb el temps veurem com evoluciona tot. Però no aspirarà a ser vocal com l'altre cop? Bueno, suposo que no, perquè clar, evidentment ell no està doncs, en cap campanya i tal, però bueno, això no vol dir... Doncs, la vida canvia i les circumstàncies canvien, i per tant, doncs, no havia tingut mai res, sempre havia estat molt bé, de cop i volta vaig estar amb un any de baixa. Doncs, en el cas del Quim, doncs, pot passar de tot i ja està, però jo penso que és una persona seriosa i compromesa, i que per tant, doncs, penso que el tenim al costat nostre, no? Et presentes com a presidenciable, si no surts a escollir presidenciable, seràs vocal? Bueno, és una cosa que també tenim que valorar, no? Perquè jo penso que també a la vida tots són cicles, i que per tant igual el cicle s'acaba doncs, si ja no som ja president, no? No ho sé, jo penso que això, la pregunta vindrà la setmana després de les eleccions, no? No ho he parlat encara.
No, bueno, amb l'equip de govern, bueno, hem parlat mil coses, però per això et dic que com les circumstàncies canvien d'un dia per un altre, doncs que, clar, no sé, veurem quan hi hagi algunes eleccions, si no soc president, veurem a veure què fem. Faig referència ara a l'acte de presentació que vau fer al Club Esportiu, perquè allà vas dir, un govern que escolta és un bon govern. I part de l'oposició el que critica justament és que aquest govern no ha escoltat. Bueno, jo diria que, no és veritat, que no és així, perquè, nosaltres, a veure, el que passa és que les coses es veuen molt diferent de quan tu estàs governant a quan estàs a l'oposició, no? Perquè l'oposició, a veure, té una feina, que és diguem, fiscalitzar i veure què és el que fa l'equip de govern, però l'equip de govern té moltes feines a fer, que són les que surten cada dia, no? Llavors, a veure, nosaltres en principi hem intentat al màxim ser comunicatius amb l'oposició i no hem tingut mai la intenció d'amagar res. L'altra cosa és que s'hagi deixat de passar una informació per descuit, doncs per no haver estat potser el cas, però mai hi ha hagut cap intencionalitat d'amagar cap informació a l'oposició. I bueno, l'oposició ens tatxa d'això, de que no hem donat informació, i nosaltres pensem que no és així, sí que al contrari, no? Entrem a la proposta política. En aquell mateix acte, per exemple, una paraula va ser curiosa, vaig dir, volem una vila supersegura. Com es tradueix això tenint una EMD que no té competència en seguretat? No hi ha, però això no vol dir que no hi treballem per aconseguir-ho. Jo et diria que jo inclús vaig entrar en política, que jo no ho era precisament per un tema de seguretat. Precisament perquè jo vinc al Montmany, havíem patit robatoris allà, i a partir d'aquell moment va ser quan em vaig posicionar doncs, amb altres veïns per poder, diguem, tenir aquesta seguretat. Per tant, és un tema que jo sempre he viscut molt de prop. I és una de les, bueno, és un dels objectius que des del primer dia tenim, i jo sempre he tingut excel·lents relacions amb la policia local i Mossos d'Esquadra, que per ser el meu avi havia sigut Mossos d'Esquadra. Mm-hmm. Sí, això ja ho portem a l'ADN. I per tant, doncs, hem intentat sempre doncs, tenir complicitat, tenir relació contínua amb els caps de policia de local i Mossos d'Esquadra, i ja et dic, hem anat treballant amb aquesta línia. El que passa que, bueno, quan de sobte pateixes un episodi de robatoris, i a més és oscil·lant, perquè a vegades n'hi ha més i a vegades n'hi ha menys, i això mai se sap quan incideix, doncs, bueno, llavors és quan comença a sortir més a la llum. Hi ha una problemàtica, però la problemàtica ha sigut des del primer dia, i sempre hem intentat, ja et dic, amb els cossos de seguretat tenir una relació directa, i tot i no tenim competències, jo també pertanyo a la Junta de Seguretat de Sant Cugat, i tot i no tenim competències estem sempre pendents d'això, i qualsevol robatori que pateixi un veí és com un si patís jo. Cal augmentar el nombre d'agents? Cal tot. O sigui, cal tot, perquè qualsevol mesura de seguretat és molt benvinguda i a més és necessària, no? Clar, per descomptat, quan més agents hi ha, més cotxes patrulla hi haurà i més disponibilitat de servei tindrem, no? Però jo penso que l'ajuda doncs, de mitjans electrònics, que sigui càmeres, drons, robots, com el de l'altre dia que vam presentar aquí, doncs tot això, tot suma. Tot el que sigui, jo diria que inclús, a veure, el més important de tot, la mesura més important que hi ha, és el veí. El veí que detecti qualsevol moviment estrany al voltant de casa seva, un cotxe parat, amb gent a dintre, un que passa i va mirant cases, qualsevol situació que es doni, el primer i més important vigilant és el veí, que és el que té que agafar, i quan vegi qualsevol situació que a ell li pugui semblar estranya, trucar a policia o Mossos d'Esquadra. Aquesta és la primera. Jo diria que gràcies a aquestes actuacions de veïns són quan més detencions hi ha hagut, no? Sempre perquè hi ha hagut una avisada, una trucada d'un veí que ha vist una situació no normal amb una persona que no és de l'entorn i bueno, ha trucat i s'ha arribat doncs, a fer detencions. Clar que els cossos de seguretat fan la seva feina, però clar, Valldoreix mateix, que és un territori molt extens, que té quasi 100 quilòmetres de carrers, doncs imagina't tu si haguessin de vigilar com es fa, no? Quan altres candidats els he preguntat justament per les respostes tecnològiques que s'han proposat, les càmeres i el robot en última instància,
plantejant-nos preocupacions. D'una banda és que darrere aquesta tecnologia també ha d'haver alguna gent capacitat per fer seguiment, això per un costat, però a més, diuen, és molta inversió quan realment el que ens caldria és tindre més gent, no? A veure, jo diria que la gent és insubstituïble, però que també de vegades els mitjans electrònics són insubstituïbles. Vull dir, una càmera permanentment gravant per una zona d'accés i tal, ostres, facilita una quantitat d'informació que una gent no podria fer-ho, no? I pot detectar dos matrícules i poden, el robot té aquestes funcions també, detectar matrícules, automàticament quan detecta una matrícula que ja està, diguem, programada per ser detectada, si es dona el cas, doncs el robot, doncs, i ell mateix ja passa d'informació. Jo diria que els mitjans humans són primordials i, evidentment, de necessitat, però ja he dit, començant inclús pel veí, que és el que primer veu i pot detectar qualsevol problema, després, evidentment, agents, però clar, quants agents necessites per controlar 100 quilòmetres de carrers? Si has de veure, clar, tindries que tenir, no sé, dos agents a cada carrer de Valldoreix, i això és impossible, no? Hi ha alguna solució més enllà de la tecnològica i policial? Perquè hi ha qui parla de densificar, de posar comerços en zones estratègiques que permeten que hi hagi més gent pel carrer i per tant ser més difícil actuar. Jo crec que això no té sentit, vull dir, posar comerços amb quina finalitat, no? No sé, la vigilància és la vigilància, la protecció és la protecció. Jo penso que cadascú a casa seva té que prendre les mesures de protecció, visqui on visqui, però per de lògica, no? I a més ja ho veus que la majoria d'habitatges de Valldoreix tenen tots sistemes d'alarma i tal, aquest dia diria que és molt important, però després ja et dic, després el mateix veí, ell pot estar molt al corrent de qualsevol situació, ja et dic, la majoria de vegades que es detecta o es detén de gent és per una trucada d'un veí, que ha vist una situació anormal i ja està, no? Qualsevol mitjà és bo per tenir el màxim de seguretat. I hi ha gent civils i serenos, alguns científics també? Bé, no, jo el que dic sempre és, a veure, els agents civils, que, per exemple, com el que tenim a Valldoreix, fa la seva funció d'estar doncs, al carrer i doncs, de detectar anomalies del tipus de trànsit, però del tipus aparcament, tanques, problemes amb qualsevol carrer, no? Però clar, vull dir, posar agents cívics que vigilin, clar, primer, tindrien que estar, diguem, formats com si fossin guardes de seguretat, no? No poden anar armats a, no sé, jo dic jo, amb 100 quilòmetres de carrers, això podria fer-ho amb nuclis molt petits, no? Amb nuclis molt concentrats, que doncs hi ha la figura del sereno, que doncs que assistia des de molts anys enrere, però això jo penso que Valldoreix és inviable, perquè necessita un altre tipus d'actuació molt més ràpida i no, i et digui, l'extensió de terreny que tenim, de territori que tenim, ho fa impossible. Algunes de les coses que heu posat en valor en aquell acte, però també les comunicacions que heu fet via xarxa, són algunes de les inversions que teniu previstes fer. Una és l'escola de música. Per què necessita un edifici propi l'escola de música com s'ha plantejat fins ara? Home, perquè estan en unes condicions no gaire favorables, perquè estan en un sòtano d'aquí de l'EMD. Són aules petites, els hi falta espai, els hi falta llum. I entenem que després de els anys que porta l'escola de música, que porta 10 anys, funcionant i veient els resultats i l'excel·lència del seu ensenyament, penso que es mereix, bueno, pensem des de l'equip de govern i diria que tothom en principi, tothom està supercontent amb aquesta escola de música, doncs tenir una instal·lació com es mereix, no? Però pot ser un edifici compartit amb altres entitats? Bueno, sí, el que passa és que l'escola doncs, ja ocupa molt espai d'aquest temps. A l'escola donen classes per la tarda a partir de les 5 fins a les 10 de la nit, tots els dies de la setmana. Per tant, penso que amb la dedicació que això exigeix, penso que tenen que tenir un espai quasi bé amb exclusiva per a ells. No vol dir que ells no puguin ocupar un espai, però sí que pugui ser comú i que també puguin fer servir altres associacions o altres entitats, no?
alguns candidats m'han mostrat preocupació, tant per l'escola de música com per l'aparcament que esteu fent aquí davant, però consideren que està sent una inversió massa elevada, però que realment... Bueno, jo, el d'aquí davant és una cosa que és que sobta, perquè això és un projecte fa 3 anys, que es va presentar i ningú va fer al·legacions quan vam destinar la partida pressupostària doncs en el pressupost doncs, per el 2019 i ja vam incloure aquesta partida, ningú va dir res, i llavors ara, a mida doncs, que han anat pujant parets, l'oposició ha anat diguem, preguntant què és el que es feia, quan el projecte sempre ha estat a la vista. No? Nosaltres el que diem és que aquí s'està fent un projecte ben fet. S'està fent, clar, inclús el vocal senyor Humet, que a més és aparellador i, per tant, pot donar més versió o més explicacions i no les ha donat, ell diu que això amb 100.000 euros ja es podia fer. Si una cosa que val 400, jo diria que difícilment amb 100 es pot fer. Però clar, no sé, perquè suposo que ell té una altra visió de quina seria la manera de fer aquest parc, que penseu que té que conviure. Doncs l'aparcament de vehicles, més un parc, una zona per nens, amb jocs infantils, i una altra zona amb aparells de gimnàstica doncs per gent jove i gent gran. No? I entenem que separar aquestes parts, aquestes tres parts, és important, i sobretot que dotar-les de seguretat. I per què calen aquestes tres parts? No, perquè s'ha dissenyat aquest espai per ser pàrquing, però alhora, tenint en compte que tenim l'escola de música aquí, alhora doncs, que hi hagi un lloc perquè puguin, els nens puguin tenir jocs infantils mentre els seus germans potser estan a l'escola de música. No? I també doncs, la part que hi ha doncs, d'aparells per fer gimnàstica i tal, doncs una mica també doncs, creiem que és adient per la gent que fa esport i per la gent jove. No? Però al separar aquests espais, s'han tingut fent unes parets, jo diria que amb una certa seguretat. Si un cotxe invaís accidentalment una d'aquestes altres dues zones, es podria crear un conflicte o podria haver un accident important. No? Per tant, s'ha fet d'aquesta manera. No? Esclar, potser amb 100.000 euros el que farien seria posar uns pals d'aquests de fusta, però que evidentment no donen la seguretat que donen aquests muros. No? Per què aposteu per una zona esportiva allà al tocar de la Riera? Bueno, és un conflicte també de fa temps, no? Preteníem fer el camp de futbol allà. D'entrada el que es va fer va ser arranjar aquella zona per posar-hi, treure tot el que hi havia en aquell terreny que s'havia convertit en un abocador d'arbres i de brosses i tal, i de fet el que vam fer va ser netejar-ho tot i fer un camp de futbol provisional, amb unes porteries, perquè la gent pogués jugar a futbol i s'ha estat utilitzant o es va utilitzant, no? El que passa que com fer el camp de futbol allà no es pot perquè està al costat de la Riera, llavors la LACA no dona el permís per poder-ho fer, el que hem fet ha sigut bueno, aquella zona perquè no caigui doncs, després en un desús i quedi doncs, abandonada, fer una zona multifuncional, per dir alguna cosa, no? Que pugui ser per fer esport, però que pugui ser per fer pícnics, per poder ser un lloc de trobada, o sigui, hem intentat doncs, aquell espai d'allà dignificar-lo. Doncs, ja que no podem fer un camp de futbol, doncs anem a fer el que podem fer i fem una actuació d'aquest tipus. I un dels temes que cíclicament repereix, que és la centralitat. Quin ha de ser el model de centralitat de Valldoreix? Bueno, la centralitat, vam topar amb un problema de la Generalitat cap a la trama urbana, llavors no es podia posar segons quin tipus de serveis que havíem previst en un projecte que a més es va fer públic i estava aprovat. No? Bé, llavors doncs, amb aquest problema que va, diguem, la Generalitat, va, diguem, parar, s'ha estat treballant, això ara ja està resolt, doncs el que hem de fer ara també, com hem adquirit l'espai del Garden. Però llavors la centralitat canvia de lloc? No canvia de lloc, però potser no cal densificar la tala d'aquesta, llavors potser repartir algunes de les coses que anaven allà, com l'escola de música i tal, doncs ja podem també ampliar-la amb aquest nou terreny, llavors estem ara acabant de tenir que fer un pla d'equipaments per Valldoreix, cal disposar d'aquest espai també, doncs potser també estem avaluant si es reparteix una miqueta segons quins serveis per no concentrar-los tots
I després, bueno, suposo que amb els anys va, les condicions igual van canviant. Hi ha gent que és molt pro a fer-ho, gent que igual és més reticent, però bueno, nosaltres en principi ja tenim intenció de tirar endavant. I té cabuda habitatge de protecció oficial? És obligatori. O sigui, té cabuda perquè és obligatori. Quan tu... Quin model? Perquè són les preocupacions. És que és un... Bueno, el model seria dos més, i planta més, més dos, no? El que passa que qualsevol modificació que es fa en un àmbit automàticament comporta que tens que destinar el 30% d'aquell espai a habitatge protegit, no? I per tant, doncs, bueno, en el projecte que s'havia previst, en el terreny de la part de dalt de Santa Rita, fer habitatge, no? Però que no cal fer-lo allà, potser es pot traslladar i tot això és el que estem ara intentant veure. D'entrada no podíem fer res fins que no resolguéssim el problema que havia amb la Generalitat, no? I doncs això ja està resolt, llavors ara doncs, tenim que continuar endavant, però bueno, la situació actual tampoc ara no és el moment, però és per reprendre-ho quan toqui ja. També vinculat a inversions, una de les crítiques que m'han fet bàsicament el grup del Partit Popular i de Ciutadans és que a Vall d'Oreix falta manteniment. Madrid, penso que no. Penso que no perquè s'estan fent... Per exemple, la neteja està calendaritzada i, per tant, cada dues setmanes i escaig es passa per un carrer, per dir-ho, i torno a repetir, és que tenim 100 quilòmetres de carrers, això no és fàcil de, diguem, de resoldre, i el manteniment, ja us dic que no, el manteniment es destina una partida molt important del pressupost, precisament el manteniment, i es fa el que correspon, i per tant el que passa que, bueno, és el que dic, que són molts, hi ha molts quilòmetres de carrer, amb poca densitat d'habitants, però els carrers es tenen que mantenir més, es tenen que mantenir arreglats, que potser clavegaram, hi ha també una problemàtica important, perquè s'ha de remodelar tota una xarxa de clavegaram i té un cost molt alt, i per tant doncs, també hem d'anar-ho pautant i anar-ho fent doncs, una cosa seguida de l'altra, perquè... Permet-me que introduïsca un tema que en un principi no participa tant en campanya fins fa molt poc, que és la sentència de les tres cases. Bé, el guany en Vall-d'Oreix ho ha fet públic i ha advertit que costarà molts diners a l'AMD. Ara, jo sempre dic el mateix, això és un tema que ve de l'any 2000, l'any 2000 no hi érem ningú dels que estem ara en el consistori. En l'inici o al principi d'aquesta sentència per dir alguna cosa, hi ha que dir que permisos per les tres cases estaven ben donats, val? Perquè es va fer doncs, l'any 2000 i allò estava amb la legislatura corresponent, o sigui, dins d'aquella legislatura les premisses per donar aquest permís d'obres eren unes, no? I per tant complien. I per tant, doncs, el Col·legi d'Advocats d'Arquitectes va donar doncs, el seu permís i tot estava bé. El conflicte sorgeix al cap de dos anys quan hi ha una denúncia d'un veí a l'altre i enmig hi havia hagut un canvi de govern a la Generalitat i hi havia hagut un canvi de normatives, un reajust de les normatives. Al iniciar-se aquesta denúncia és quan llavors, al revisar la documentació, que evidentment en el seu moment era vàlida, a partir d'aquest moment deixa de ser vàlida perquè la normativa no permetia doncs, la construcció d'aquestes tres cases, però que en canvi, amb la normativa de dos anys o tres enrere sí que la permetia. I aquí s'origina un problema. Aquest problema està més de 15 llocs a Sant Cugat. Sí, el que passa és que com no hi ha la denúncia d'un veí a l'altre, això no surt. Però si no, si hi hagués la denúncia, es trobaríem en molts casos com aquest. D'acord, i ara l'AMD hi pot fer front? A veure, l'AMD té una partida per si hi ha que enderrocar una casa, que era el que en principi s'havia previst. Això també té diguem, té la seva, diguem, incongruència, no? Perquè resulta que tirant una casa, les altres dues compleixen amb la normativa. Per tant, de lògica seria dir, però, home, les tirem una casa i les altres dues es poden conservar. No. El jutge diu que les tirem totes i ja està. I després pots construir dues. O sigui, és increïble, perquè, clar, el més normal seria
intentar, dins del problema que hi ha, doncs intentar fer el perjudici més petit que es pugui, no? En canvi, aquí diuen, ah, no, tira les tres cases i, si vols, pots construir dues. En el mateix lloc que estan, diuen bastant. Sí. Però tant tirar-les com la construcció dependria de la meva? No, la construcció, evidentment, no. Tirar-les, evidentment, la meva pot tenir una responsabilitat, pot tenir, però vaja, però ja et dic, el que no és de rebut és dir que tires les tres cases quan després pots construir dues igual que les que existeixen. No té sentit, de roques en tot cas una i tal. Però vull reafirmar-me que aquest és un problema que a nosaltres ens ha vingut i ara nosaltres, si no estem, passarà amb el que ve darrere de la mateixa manera que ho vaig rebre jo. Vull dir, és un problema que s'arrossega. Jo, personalment, vaig haver de fer front a una sentència d'un alcalde que estava l'any 90. Uh-huh. I a mi, el 2015, em toca executar aquesta sentència d'urbanitzar un carrer a càrrec de l'EMD, uh-huh, i que si no ho fèiem, jo respondria amb el meu patrimoni personal per complir amb aquesta sentència. O sigui, imagineu-se el kafkià que pot ser això. Sí, però alhora hem tingut recursos pel mig. És a dir, ara, de fet, tenim una sentència, tenim una desestimació del recurs. Sí, però bueno, però és que recursos n'hi han hagut la tira, clar. És que qualsevol, diguem, sentència predisposa o a poder presentar un recurs, no? Mm. Llavors, això és el que s'ha anat fent des del primer dia, tot i que des de l'oposició ara ens ho critiquen, com dient que els estem, diguem, traspassant el mort. És que no és que traspassem el mort, és que estem, diguem, seguint tot un procediment judicial des del primer dia. La persona que a mi em precedia també ho va fer-ho, jo ho he fet, i el que ve darrere tindrà que fer el que pugui. Intentar-ho, doncs, resoldre de la manera que es pugui. Parlem d'alguns temes claus de mandat. Participació, ha hagut un ampli debat sobre el Consell de la Vila que ha estat aturat pràcticament tot el mandat a l'espera d'un nou reglament de participació que no s'ha aprovat encara. A veure, el Consell de la Vila era un caos, ¿vale? Perquè era un consell que no representava, doncs, a la gent de Valldoreix. No representava la gent de Valldoreix. Llavors, inclús molts consellers ja no venien al Consell, gent que ja havia perdut l'interès i tal. Llavors, el que ens vam donar compte era de que això calia fer-ho d'una altra manera. No sé, un Consell de la Vila tancat, amb temes específics i tal, i que no era representatiu de la gent de Valldoreix, doncs enteníem que no era funcional, no? Per tant, el que s'ha fet són consells oberts de medi ambient, d'esports, del que sigui, de qualsevol tema, però consells oberts on pugui participar tothom. I ho entenem com una cosa més lògica i més, diguem... Sí, però això, aquesta transformació havia de passar per un canvi del reglament de participació. Es vau comprometre a tindre l'acabada abans d'acabar el mandat i no està el reglament. Bueno, és que tampoc hi ha hagut entesa, doncs, amb l'oposició per posar-nos a treballar amb això. Llavors, clar, ve un moment que dius, bueno, a veure, si tampoc pressa no en tenim. Però és, bueno, és una cosa que l'oposició ens tira encara, però ja dic, nosaltres el que no podíem fer era tenir un Consell de la Vila que no fos representatiu de Valldoreix. I que, clar, que moltes coses que podien sortir al Consell de la Vila, doncs resulta que hi havia més gent en contra del que s'havia decidit al Consell de la Vila que no la representació que tenia aquest, no? Considereu que els pressupostos participatius han sigut més representatius? Sí, perquè han sigut oberts. Han sigut oberts totalment. Llavors, clar, tothom, de fet, escollia les opcions que més li agradaven. Vista aquestes dues experiències de pressupostos participatius, canviareu alguna cosa de cara a properes edicions, si teniu la capacitat? Home, evidentment, sempre es tracta d'anar veient, a mesura que vas executant feina, doncs veient on te genera algun problema i intentar-lo resoldre o intentar-lo minimitzar. Com quin? No, el problema és que ara surten amb la mateixa execució de les, no sé, de les entrevistes o de les votacions que es fan, que a vegades no queden molt clares, poden interpretar de diferents maneres i tal. Una de les crítiques que han fet els partits de l'oposició és que hi ha molt pes tècnic en el triatge de propostes i poca participació real. Però jo diria que, a veure, que tècnicament, quan tu presentes una sèrie d'opcions, una sèrie de projectes a realitzar, té que tenir el suport tècnic al darrere. I clar, com diràs, vaig a fer, no sé, un pont, no? Però creuar un carrer i, si no, abans no tens
una valoració tècnica de quin cost pot ser, de quines possibilitats hem de fer-ho o no. Diria, clar, que tenen que intervenir els tècnics de la casa amb la proposta de com es pot executar. Després, evidentment, la gent pot votar el que li convingui, però bueno, nosaltres entenem que els tècnics tenen que estar. Quan serà una realitat la transformació de les propostes que van fer els veïns en l'Avinguda Baixador a l'Esmar o a la pràctica? Bueno, a veure, l'Avinguda Baixador està fent el projecte, que això ho fa l'Ajuntament de Sant Cugat. Està fent el projecte d'un tram. Però les propostes es recullen totes. Totes les propostes que veiem, totes les reunions aquestes de l'Avinguda Baixador, es va fer una maqueta, es va fer un dibuix, es va fer un preprojecte ja, i d'aquest preprojecte no s'està treballant ara. Nosaltres hem recollit totes les propostes de tots els veïns. I, evidentment, a veure, amb la mesura possible s'intentaran, diguem, integrar doncs, la majoria d'elles i tal. Considero que ha sigut un procés participatiu ben fet? Nosaltres pensem que sí. Perquè si els mateixos veïns poden escollir com volen el carrer i què volen fer-hi amb el seu tram de carrer... Llavors són els veïns del propi carrer i és una via bastant important. La gent es pensa... Nosaltres tenim el compromís amb els veïns que intentarem buscar inclús subvencions perquè és un carrer, doncs, imagina't, amb unes torres d'atenció des de fa 100 anys que han tingut aquest inconvenient allà, i llavors, ara que s'han alliberat d'aquella monstruositat de línies, no? que ho feia molt lleig, i a part no era tampoc beneficiós per la salut, ara poden gaudir d'aquell espai fent-ho una mica, també a la seva manera, però inclús això els suposarà un cost inferior el que serà, perquè nosaltres el compromís nostre és que tinguin el mateix cost que qualsevol carrer de Valldoreix. I aquest és un carrer que fa el doble o el triple d'amplada i ja dic que estem treballant amb això. S'està treballant, no hem parat per res en cap moment. Teniu alguna proposta de canvi a nivell de mobilitat a Valldoreix? A veure, hi ha estudis de mobilitat, n'hi ha un parell o tres. El que passa que això queda una miqueta també supeditat, sobretot el tema de l'Avinguda Baixador, precisament, perquè, clar, allò fa que aquesta via, doncs, d'una manera o l'altra, formi part de la circulació que abans no era, o abans era un carrer de terra i la gent no hi passava, tampoc, no? Ara serà un carrer asfaltat, però serà un sol carril en una direcció o en una altra, queda per veure encara per definir, però que sí que serà una via lenta, no serà una via ràpida. Què pot fer la vila de Valldoreix per tindre una mobilitat més sostenible? A veure, pots fer moltes coses i falta que funcionin, no? Pots fer carrils bici, pots intentar promoure l'ús de vehicles elèctrics, de bicicletes, de motos, de tot aquest tipus de vehicles, però el que està clar és que Valldoreix, a part de tenir un bon servei d'autobús amb diverses línies, però clar, són distàncies. O sigui, la gent, per anar a l'estació, el que menys té un quilòmetre de casa seva. Potser el que té un quilòmetre i va caminant a l'estació, però clar, els que viuen a Montmany o Can Casulleres o així, ostres, aquests tenen 5 quilòmetres fins a l'estació. Per tant, si poden anar amb l'autobús, jo penso que és idoni promoure l'autobús, però evidentment, clar... La gent aquí, cadascú té la seva vida i falta veure, doncs, clar, tens molta extensió de terreny, amb molta poca densitat d'habitants, i per tant, doncs, aquest és el problema. Per què les milles femenines van deixar de ser femenines? Perquè eren, segons el vocal d'esports, que és el que ha estat treballant tot això, perquè anaven de baixa. Si només eren per dones, eren de baixa. No es podia canviar algun tema de gestió, de comunicació, qualsevol cosa? Bueno, a veure, es va intentar, però vam veure que no donava resultat i al final els mateixos, diguem, organitzadors o col·laboradors en totes aquestes curses van creure convenient doncs, que només, no tan sols fossin femenines, sinó també que poguessin participar més gent, no? Per què al ple de novembre del 2016 l'AMD
va acceptar que fos l'Ajuntament qui fes el concurs de Can Montmany per a la gestió agrícola? Perquè no és una cosa que no va assumir la meva. Bueno, no sé, a vegades hi ha coses que... Bé, la propietat de Montmany, ja saps que és una copropietat del 50%, llavors, bueno, suposo que ells van, pel motiu que sigui, van parlar amb la gent de l'Ortiga, que són els que ho estan portant, ja ho portaven abans, i van arribar, doncs, amb aquest acord, i després van estar-ho parlant amb nosaltres i, en principi, vam estar d'acord i ja està. I què podem fer en Can Montmany perquè no acabi caient i quedant abandonat? De moment anem invertint diners cada legislatura, per, o cada, millor dit, a cada pressupost, perquè no caigui, precisament. Però, bueno, s'estan mirant moltes opcions, hi ha hagut, han sortit diversos nòvios, no?, per Can Montmany, però al final... Què vol dir això? No, han sortit diverses propostes de diferents operadors, i, però al final no ha acabat de... no s'ha acabat de consolidar, no? Perquè a vegades, a veure, poden sortir nòvios, com diem, o poden sortir possibles entitats, doncs, interessades en el, en l'espai, però clar, tenen que fer front a una despesa, diguem, de manteniment o d'adequació, que després, doncs... I quin tipus d'operador és el que teniu en ment i el que vols oferir? No, és que han sortit de tot tipus. Han sortit de tot tipus, empreses de serveis, empreses de música, inclús. És que han sortit, bueno, han sortit també la possibilitat de que s'instal·lés la fuga dels baus. Bueno, hi ha hagut, ja dic, diverses possibilitats, però al final hi ha una qüestió econòmica que pesa molt i, per tant, no sé, l'operador mai té que fer una inversió important i aquest potser és el hàndicap. En les últimes setmanes hem tingut un debat urbanístic que afecta Valldoreix, encara que s'ha portat des de l'Ajuntament de Sant Cugat, que fa referència, de fet, a l'entorn de l'estació, la Masia Rosàs, unes zones verdes que també afecten a la floresta. Heu tingut participació en aquest tema? Perquè podria comprometre l'Ajuntament econòmicament. A veure, nosaltres, amb el regidor d'Urbanisme, abans senyor Calvet i ara en Puig Domènec i tal, sempre hem mantingut... Mantenim reunions, diguem, cada mes i doncs, allà a sobre es posen tots els temes que van sortint o que hi ha pendents, no? Amb aquest debat o això no hem participat, però bueno, estem, diguem, conjuntament en Sant Cugat portant-ho de la mà. Vull però dir, ja vos sembla bé la proposta que ha fet l'Ajuntament? Sí, en principi... A veure, sincerament, tampoc no t'ho puc dir perquè no ho he vist, no? Però, a principi, no hi ha cap senyal d'alarma que digui, oi, cuidado amb això, no? Cal revisar alguna cosa del conveni? Clar, el conveni sempre s'ha de revisar tot. El conveni canvia amb el temps. I el que abans era insignificant ara és molt important i llavors hi ha coses que després deixen de tenir importància o deixem de... aquesta despesa es pot reduir, altres té que augmentar, el conveni té que revisar, diria jo, el seu seria cada un parell d'anys. I quin diries que és el gran canvi que li cal ara? Bueno, tampoc... no sé, hi ha temes de serveis que nosaltres participem amb la despesa de Sant Cugat i, per tant, suposo que igual, doncs, tenen que variar i hi ha coses que ells participen amb la nostra i, per tant, també... És posar-ho sobre la taula, punt per punt, i llavors veia, mira, què penso dir, jo no t'ho puc dir ara, perquè tampoc no ho sé, però és posar-ho sobre la taula. I un últim punt ja més pragmàtic. Tenim molta fragmentació política, és possible que per a governar siguin necessaris pactes, en qui pactaríeu i en qui no? Mira, nosaltres pactarem amb tothom que estimi i vulgui treballar per Valldoreix. Amb tothom. Que estimi i vulgui treballar per Valldoreix. El que és molt important és... No sé, amb la situació actual de l'MD és molt important tenir la presidència, no? Perquè això ja condiciona molt els possibles pactes, doncs, depèn dels regidors o vocals que tinguis, doncs, llavors, sàpigues que et falten i, doncs, veure com està també distribuïda, diguem, tot el que és el ple, quina distribució hi ha i, doncs, veure qui pots pactar. Hi ha algun presidenciable que de partida digueu, no veig un pacte perquè es queda molt lluny políticament de nosaltres? Sí, però és que el problema és que aquí estem molt lluny. A veure, hi ha posicionaments, evident, polítics molt distants. Jo diria que al final, sense menysprear ningú, ni molt menys, no és la meva intenció, però al final hi ha dos candidats, bàsicament amb unes certes possibilitats de guanyar.
que són guanyem per Valldoreix, que és tots els partits d'esquerra, i el seu representant doncs, és el senyor Humet, i que és de la CUP. Per tant, doncs... De procés constituent. Bueno, sí, CUP procés constituent és el mateix. Però, bueno, és el candidat per la part aquesta. Per l'altra part, doncs, hi ha el del PP, hi ha el de... Són, com es diuen, els del... Recassens, els de... Els de primàries. Els de primàries, això. Els, hi ha els de primàries, hi ha també el del PSC, la senyora Casta, i també tenim el de Ciutadans, no? Que és el regidor, ex-regidor de Sant Cugat. I ja dic, però clar, nosaltres pensem que amb possibilitats de guanyar les té doncs, els de gent per Valldoreix, ai, els de Guanyem, els de Guanyem i o nosaltres, no? Però bueno, jo entenc que... Llavors, ja que m'ho deixes tan fàcil, si un dels que té possibilitats és Xavier Humet, i Xavier Humet acaba sent presidenciable, serà possible arribar a un acord de govern en ell, si és necessari? Jo penso que són polítiques molt diferents i difícilment... difícilment podrem pactar amb ell. Perquè ja dic, no té res a veure el seu plantejament polític amb el nostre i les seves inquietuds i amb les nostres no tenen res a veure. I el programa segur que tampoc s'ajusta en res. Per tant, doncs, penso que en aquest cas és difícil. Doncs molt bé, Josep, moltes gràcies. Vinga, doncs ja està.